Quan em pregunten que d'on trac les idees, sempre responc el mateix. Si hom es dedica a escriure, el temps li donarà la resposta. Crec que la ment del narrador viu en una actitud que li permet descobrir històries, encara que estiguen ocultes. En general, per això està desperta. Si escric poc, se m'acuden menys històries que si escric molt. Adolfo Bioy Casares. Benvingudes, benvinguts a l'Arquitectura de la Ficció, el podcast de Bromera, que ens ajuda a entrar a la cuina dels escriptors i de les escriptores, sempre ens agrada dir-ho, i que té com a xef principal a Vicent Usó. Benvingut. Hola, què tal? Avui volies donar-me una pista, Volies donar-me una pista de l'episodi, que et veig carregat de cartes, i podria intuir que anem a parlar de literatura epistolar. És possible? És un tema molt interessant, el de la literatura epistolar, però crec que l'haurem de deixar per a un altre dia. Vaja. Com a mínim així en termes generals. El que duc a les mans són cartes de refús editorial. És a dir, les que rebem els escriptors quan una editorial desestima publicar-nos un original, que és una realitat amb la qual hem hagut de conviure pràcticament tots els escriptors. I no parla únicament d'autors de tres i no res, d'autors desconeguts o amb poc de talent. De fet, si cite alguns noms, els nostres seguidors es faran càrrec de com d'habitual resulta que una editorial et refusa la publicació d'un original. Et sona J.K. Rowling, per exemple? I tant, l'autora de Harry Potter, una de les persones més riques del Regne Unit, i precisament al ran del seu èxit literari, i s'ha fet famosa, no? La seva història, el que li va passar amb els seus editors. Doncs ja saps que Harry Potter va ser refusada per diferents editorials, i no sols original, sinó també, per exemple, la traducció al castellà, sense anar més lluny. Un altre dels casos emblemàtics és el de John Kennedy Toole i la seva Conxorxa dels Ximples, publicada quan ell ja era mort i a causa de la insistència de la seva mare. Però també podríem citar Stephen King, per exemple, de qui diuen que clavava a la paret totes les notes de refús editorial que li arribaven. I quan no li arribava el clau, el canviava per un més llarg. No sé això com devia funcionar. Enrique Vilamatas, per exemple, un dels escriptors que més n'ha parlat del rebuig editorial, explica, i ara citaré literalment, citaré literalment, que diu Enrique Vilamatas, que en certa ocasió em van tornar un dels meus primers manuscrits amb les millors metàfores de la novel·la, ratllades amb un retolador i tornades meticulosament canviades, convertides en les metàfores que proposava l'anònim responsable de l'informe de lectura. I conclou, un rebuig així no s'oblida mai. No obstant, això no és el més habitual. El més comú és una carta on es diu més o menys que l'original no encaixa amb els criteris de l'editorial, una nota freda, igual per a tots els autors i per a totes les obres, però que no fa mal, o no fa més mal del que ha de fer. Però quan fa mal, com es recupera un autor d'una carta així i d'on traieu la força per a dir, mira, he de continuar, no? A pesar d'este clar no de l'editorial. Doncs mira, la millor manera de recuperar-se és pensar en les obres mestres de la literatura que han patit un cas semblant. Podríem citar, per exemple, Anna Karenina, de Tolstoi, El gato pardo, de Lampedusa, Moby Dick, de Herman Melville, Un món feliç, d'Aldous Huxley, El gran Gatsby, de Scott Fitzgerald, Orgull i prejudici, de Jane Austen, Matar un rossinyol, de Harper Lee, La família de Pascual Duarte, de Camilo José Cela, Lolita, de Vladimir Nabokov, El ventall de Lady Windermere, d'Oscar Wilde, o El senyor dels anells, de Tolkien. Te n'he dit 10 a propòsit, una mena de top 10, però en podríem fer uns quants més de top 10 del mateix nivell. Ara bé, el desencís també es pot superar no sols d'aquesta manera, sinó sobretot si un creu en el que està fent, com per exemple va fer un altre gran, William Faulkner, a qui li van rebutjar Banderes en la pols, la que havia de ser la seva tercera novel·la i de la qual fins i tot havia cobrat un avançament. Ell simplement es va posar a escriure, però no pensant en els crítics, en els lectors o en els editors, és a dir, no fer-ho més fàcil per veure si així li resultava publicar-li resultava més senzill, sinó pensant únicament o escrivint únicament tal com ell creia que ho havia de fer. I el resultat va ser ni més ni menys que El Brogit i la Fúria, una de les seues obres mestres i no precisament una de les més fàcils de llegir. Jo crec que aquesta explicació que acabes de fer
hi haurà molt de replay, Crec que hi haurà joves i joves creadores que està molt bé. Està clar, però tots no són Faulkner. No, tots no són Faulkner. No sé si dir per desgràcia, perquè clar, tampoc podríem conviure en milers de Faulkner. Però en tot cas la persistència és un element clau. De fet, Santiago Roncaiolo està convençut que els escriptors que sobreviuen no són els de més talent, sinó els més constants. I explica que el seu primer llibre el van refusar 14 editorials de 4 països i que al final no el va publicar mai, però que mentre rebia cartes i cartes de rebuig, ell seguia escrivint i es preguntava per què. I la resposta era que li agradava fer-ho, simplement, i que seguiria fent-ho, tot i que les coses anaren malament o molt malament. Però què hauria passat si li hagueren rebutjat també la segona i la tercera i la quarta novel·la? Clar, la constància també té un límit i probablement hauria desistit, la qual cosa ens du a pensar en quantes obres mestres s'hauran quedat per publicar. Obres que no coneixerem mai, per desgràcia, perquè van caure en mans de l'editor o de l'editora equivocada. Perquè així ja veig que el malvat de la pel·lícula és sempre l'editor. Bé, la veritat és que, i tu saps millor que jo, ningú sap per què un llibre triomfa i un altre no. Per tant, és difícil jutjar qui és el culpable. De la mateixa manera que ningú sap per què, quan es publica, passa desapercebut i uns anys més tard es converteix en un èxit. Bé, sobre tot això, Antonio Lobo Antunes, qui també a partir del refús, com tots els autors, diu que si el que fas és bo, tot el que escrius va per davant del teu temps i no tot el món el pot comprendre. Bé, és una opinió i pot servir de consol si vols, però cal estar molt, molt convençut del que fas per estar segur que les generacions futures, especialment si no arribes a publicar mai, et reconeixeran el treball, perquè com hi arribaran, no? Bé, en tot cas, Lobo Antunes és molt de Lobo Antunes. A la llista d'obres mestres no publicades, que comentàvem ara, hauríem d'afegir també les que, tot i publicar-se, han caigut en l'oblit. Així que, a més dels editors, els malvats de la pel·lícula podríem afegir els malvats a la nòmina de malvats, els crítics i fins i tot els lectors. I suposo que també hi haurà d'escriptors malvats, que no vos voleu vosaltres lliurar, que han fet públics estos refusos quan ja havien assolit l'èxit. Hi ha un component de venjança en estos casos? I tant, que n'hi ha un component i molt gros, si vols. El cas més refinat que jo conec de venjança és el de Doris Lessing, qui anys després de tindre un grandíssim èxit amb El quadern daurat, va enviar una novel·la a distints editors, però no la signava ella, sinó una tal Jane Somers. La novel·la, evidentment, va ser refusada per tots els segells, i el que va fer Lessing aleshores és publicar totes les cartes, com una forma, com tu dius, de denunciar que la publicació o no de les obres no atenia la qualitat dels originals, també és estar molt convençut de la qualitat d'un mateix, sinó el nom dels autors. I de tots els refusos editorials, n'hi ha cap que et cridi especialment l'atenció com a escriptor? Sens dubte el d'un personatge al qual hi ha importat a l'arquitectura de la ficció, el de Marcel Proust i la seva recerca del temps perdut, que és quasi el refús, una novel·la en si mateix. Ens n'hem d'anar al Nadal de 1912. Proust acaba d'escriure el primer volum, Pel camí de Swan, 1 miler de pàgines escrites a mà, imagina-teu, 712, una volta dactilografiat, que avui en dia costa d'imaginar. Costa d'imaginar una cosa així. Sí, no? Doncs el cas és que Proust li encomana a un tal Nicolas Cotin que li prepararà el paquet per enviar el manuscrit a 3 editorials. El tal Cotin, i citem pel seu nom aquest personatge, es veu que era molt meticulós a l'hora de fer paquets, i això tindrà importància més endavant. Així que farem bé de quedar-nos amb el seu nom, Nicolas Cotin. Però continuem. Les editorials escollides eren Ollendorff, Fasquelle, amb la qual tenia contactes, i Nouvelle Revue Française, de la qual l'atraïen els escriptors que hi publicaven, entre els quals André Gide, Paul Claudel, entre altres. Ollendorff, l'editorial Ollendorff, va refusar-ne la publicació en una carta on l'editor, Alfred Humblot, deia: «Potser soc dur de mollera, però no comprenc com un senyor pot emprar 30 pàgines per descriure com pega voltes i més voltes al llit abans d'agafar el son». Res de cartes protocolàries, com veus. Abans, Fasquelle també li havia refusat el manuscrit després d'un informe de lectura on el poeta Jacques Madeleine escrivia: «Acabades les 712 pàgines d'aquest manuscrit, un no en té absolutament cap idea de què tracta». Fineta, també. Però el refús més conegut va ser el de la Nouvelle Revue Française. Per a superar les cartes anteriors, Vicent, aquest tercer refús devia ser
de nivell, sonat, no? I sobretot per qui el signava. El cas és que, com l'editorial no contestava, un amic de Proust va acostar-s'hi i el va atendre, allí l'editorial va atendre ni més ni menys que l'escriptor André Gide, qui li va confirmar que el manuscrit havia estat refusat, perquè, i cite literalment, la nostra editorial publica obres serioses. Ostres! Està fora de discussió que s'edite una cosa com això, mera literatura d'un dandi mundà. I li va tornar el manuscrit a l'amic de Proust. Finalment, l'obra va ser publicada per Bernard Bercé, curiosament un editor de novel·les comercials. Això sí, a canvi que l'autor pagara l'edició de la seva butxaca. Finalment va veure la llum en gener de 1914 i va ser un èxit. I arran d'aquest èxit, André Gide va remetre una carta de disculpa a Proust. Si vols, podem escoltar-ne un fragment perquè no té pèrdua. El rebuig d'aquest llibre quedarà per sempre com el més greu error de la Nouvelle Revue Française. I, com tinc la deshonra de ser-ne en gran part responsable, un dels pesars i els remordiments més mortificants de la meua vida. Crec advertir-hi la presència d'un destí implacable, perquè no n'hi ha prou d'explicar el meu error dient que m'havia fet de vostè una imatge a partir d'algunes trobades en societat que es remunten a fa quasi 20 anys. Per a mi, seguia sent aquell que freqüenta assíduament les senyores X i Z, aquell que escriu a Le Figaro. El tenia, li ho he de confessar, per un del grup dels Verdurins, per un snob, un mundà aficionat, el més fastidiós que un puga concebre per a la nostra revista. No li devia resultar gens fàcil a ti d'escriure aquesta carta i reconèixer el que està reconeixent, eh? Segur que no. Però Proust tampoc es va creure del tot aquesta versió. Estava convençut, com apuntava Gide, que aquest va considerar que els hàbits de Proust no eren compatibles amb els d'un bon escriptor. I així li ho va fer saber a Céleste d'Albert, que era amiga de Proust, ama de claus i confident seua. Cite literalment a Proust. La meva Camèlia, al trau, segurament els havia incitat, a ell i als seus amics, a pensar que jo era un inútil. Això li va confessar Proust a la seva amiga. I que mogust per aquest prejudici, Gide no havia arribat a obrir mai el paquet. Per què? Perquè, com havien comentat abans, Nicolas Cotin era molt meticulós fent paquets i els tancava fent un nus especial, el mateix que hi havia al paquet que li havien tornat a Proust. I a aquest li va semblar impossible que l'hagueren replicat. Per tant, l'èxit de l'obra va remoure... Molt atent, eh? Molt atent a aquest detall. Es veu que el tal Cotin era un crac fent nusos, no sé. Jo no se m'ha ocorregut mai dir-li a ningú que faci un nus per enviar una obra, però bé. Bueno, ja saps, Proust, que és una... Bé, el cas és que l'èxit de l'obra va remoure els fonaments de l'editorial, com reconeix Gide, i va provocar que acabara escrivint aquesta carta tot suant el que devia suar. Era un intent de refer-se de l'error i aconseguir la publicació del que quedava de la recerca. Proust, però, es va fer de pregar i va tardar 2 anys a acceptar que Gide s'acostara a sa casa a demanar-li disculpes, tot i que finalment va accedir a publicar allà la resta de volums. Com a mínim, hi va haver un final feliç, més o menys. Sí, feliç i treballat, pel que explica el mateix Proust. Però un dels casos més singulars de refús editorial l'explica l'escriptor del Canadà Kevin Chong, en un article publicat a The Globe and Mail. En realitat, n'explica 2. Chong, de fet, es presenta a si mateix com a expert de rebre cartes de refús. I explica 2 casos. Un, el d'una escriptora amiga seua, que va enviar un poema a la revista The New Yorker i li diu que el van tornar esgarrat a trossos. Jo l'anècdota no sé si serà certa, almenys no ho sembla, però bé. Però n'explica encara una altra de més curiosa. Es tracta d'un actor xinès, amic de Chong, que és d'ascendència xinesa, que va enviar un treball a una revista xinesa d'economia i li van contestar açò que ara sentirem. Hem rebut, amb indescriptible entusiasme, el seu manuscrit. Si el publiquem, serà impossible per a nosaltres publicar qualsevol treball d'un nivell menor. I com és impensable que, en els pròxims 1000 anys, vegem res que supere el seu, ens veiem obligats, per a la nostra desgràcia, a tornar-li la seua divina composició i a demanar-li 1000 vegades que passe per alt la nostra miopia i timidesa. Vicent, no sé què és més cruel, si una missiva freda, si un paquet que no han obert mai o una ironia tan esmolada com aquesta. En tot cas, no és massa freqüent la ironia en aquesta mena de cartes, i sinó que li ho pregunten a Proust. El cas és que en aquesta matèria també n'hi ha refusos fake.
Què vols dir? Sí, casos de refús editorial que s'han fet famosos però que no han existit mai. I un dels més clars és el de Gabriel García Márquez i el rebuig de Seix Barral a publicar 100 años de soledat. Un cas que, per més que s'hagi desmentit de manera continuada, continua sobrevolant la memòria de Carlos Barral, l'editor del segell, i que més tard es faria, a més, gran amic de García Márquez. La qüestió és que s'ha dit que el manuscrit va quedar soterrat sota una pila de papers i que quan el van descobrir ja havia passat el termini per contractar-lo. S'ha dit també que el comitè de lectura no el va considerar publicable. Fins i tot s'ha arribat a dir que al mateix Barral li va semblar literatura oral d'ínfima qualitat. En fi, etc. De fet, el mateix net de l'editor, Malcolm Otero Barral, avui editor de Malpaso, afirma en un article que a la seva pròpia família hi havia qui deia recordar el manuscrit sobre la taula amb una capa de pols per damunt. I tot era fals, eh? Tot era fals. Com poden acabar prenent realitat els fake news? Estem en ficció, la ficció sí. Abasta més enllà del que seria, diguem, admissible, no? Bé, sembla que el que va passar és que García Márquez va enviar un telegrama, no l'obra, sinó un telegrama, proposant a Carlos Barral la lectura del seu manuscrit. Però la missiva va arribar tot just quan la família Barral marxava de viatge o marxava de vacances, i que l'editor o bé no va llegir el telegrama o en tot cas va pensar que el contestaria més endavant. I quan va anar a contestar-lo, el termini, diguem, previst ja havia passat. De manera que García Márquez, que no anava a sobrar de diners, havia acceptat l'oferta de l'editorial sud-americana, que va ser qui va acabar publicant l'obra. No és el mateix. Així que en realitat el manuscrit no va arribar a travessar mai l'oceà Atlàntic. De fet, Carlos Barral sí que va refusar obres mestres, per exemple la sèrie de Mafalda, de Quino, perquè deia que no publicava ninots, o el llibre d'Umberto Eco, Apocalíptics i integrats, perquè, va dir, no entrava en la programació. I el mateix García Márquez és cert que sí que va patir refusos editorials, i de manera bastant cruel, però no de Seix Barral, ni tampoc sobre 100 años de soledat. D'una obra anterior, imagine, perquè a veure qui li refusa un original després de l'èxit enorme que va tenir amb 100 años de soledat, justament. Sí, parle de l'Hojarasca, que és, si no la primera, una de les primeres que va escriure. Es veu que García Márquez havia enviat l'original a l'editorial Losada de Buenos Aires. Al cap d'un temps va rebre una carta de Guillermo de Torre, president del Consell Editorial, i també cunyat de Jorge Luis Borges, en la qual, en la carta, no es limitava a rebutjar l'original, sinó que recomanava a García Márquez que es dedicara a qualsevol altre ofici diferent de la literatura. Imagina't, tot un visionari, el tal de la Torre. I això que anys enrere ja tenia precedents, perquè havia refusat la publicació de Residència a la Terra de Pablo Neruda. I no havia pres res. No havia pres res. I fins i tot, si volia demanar consell, Jorge Luis Borges també havia patit el rebuig de l'Aleph, la seva obra mestra, no? En el cas de Borges, per part d'una altra editorial, i amb una nota un poc més respectuosa. Deia així: ho sent molt, però és absolutament impossible traduir aquest text en una cosa que es venga. Està fora de dubte que és extraordinari, però em sembla que la seva excepcionalitat li va en contra. Com a mínim reconeixia el caràcter excepcional de l'obra de Borges. Pel que estic veient, Vicent, les cartes de refús editorial podrien ser un gènere en si mateix. I tant que sí. I després del que hem comentat... Gènere de terror. De terror. Amic Marc i altres editors i editores, preneu nota. Preneu nota, perquè la principal conclusió seria que en cas de refús no vos mulleu massa, no siga cas que en el futur les paraules se vos tornen a la contra. Doncs és una bona estratègia perquè ja has vist que ni els editors més prestigiosos no estan exempts d'equivocar-se amb un original. De fet, Jorge Herralde, l'editor d'Anagrama i un dels més prestigiosos del panorama espanyol, i que segur que també s'ha penedit d'haver refusat algun original, sempre cita una màxima d'Olivier Cohen, un editor francès, que afirmava, i ara cite literalment, que un editor no ha de ser jutjat pels llibres bons que no ha editat, sinó pels llibres dolents que sí que ha publicat. Em sembla una reflexió fantàstica i crec que aquest episodi encantarà a tot el sector editorial. Alguna coseta que ens pots avançar del pròxim episodi? Doncs mira, si avui hem parlat d'una de les comeses més difícils que han d'enfrontar els editors, en el pròxim episodi ho farem d'una de les disciplines més complexes d'executar de manera brillant pels escriptors. Parle del moment de donar veu als personatges i ho farem portant com a testimoni un dels nostres protagonistes d'avui, el senyor Gabriel García Márquez. L'arquitectura de la ficció.
amb Vicent Usó i Sandra Capsir. L'entrevista. I arriba ara el moment, Vicent, d'obrir els micròfons i compartir la nostra conversa amb el convidat o convidada d'avui. Ja saps, llegint per a fer boca a alguns dels fragments de la seva obra. Estàs preparat? Estic preparat. Vinga, anem allà. A mig camí, entre el son i la vigília, ella no sap on és. Amb els ulls clucs i un so de diapasó a l'orella dreta, s'arrauleix al matalàs de llana, com en un cau cavat en terra flonja. Una llanterna enmig de la boira, l'aroma, l'olor d'herba tallada amb què la mare perfumava la roba. Tots els calaixos són plens de pastilles d'heno de pràvia i la força del perfum li fa entreobrir les parpelles. Veu els fils brillants que s'escolen per les escletxes dels finestrons i comprèn que aquesta claror no és la de Londres, sinó la d'on va néixer i créixer. Si no és la de Londres, serà que no és anglesa. No és la de Londres. La protagonista... Sempre em claves ahí un topònim per a enganyar-me. Sí, per a despistar-te, té la seva gràcia. Sí, tant. Vinga, descobrim el convidat o convidada o t'atrevixes a... No. Avui tenim el plaer de tenir a l'arquitectura de la ficció a Montserrat Escarré i el fragment que acabem de llegir és de Ravals. Montserrat, benvinguda a l'arquitectura de la ficció. Hola, benvinguda. Estic molt contenta que em posis Montserrat Escarré, que és el nom de la meva mare, que està dedicada a la novel·la Ravals. El meu nom és Montserrat Morera Escarré. Mira que m'estava fent Vicent senyals. Jo dic que no, que sí que és Escarré. No, jo contentíssima. Els noms es podrien alternar. Es podria anomenar algú pel nom de la mare. Jo em sento molt honorada. Sí, jo ho he fet, per contar curiositats personals. La meva filla porta el meu cognom primer. Era una miqueta de justícia. Però sí, Montserrat Morera Escarré, per a seguidors i seguidores que et busquen en el podcast d'avui. A més, un fragment d'una novel·la preciosa i parlant de dones, no? I de personatges femenins, on justament la mare, la relació mare i filla, té moltíssim a veure. Molt, sí. És una relació complexa i aquesta novel·la hi aprofundeix una mica, entre altres coses. Anem a entrar una miqueta a la cuina. Com bé saps, que sabem que eres seguidora d'este podcast, Montserrat, va una miqueta d'entrar a la cuina, de parlar un poc com t'enfrontes tu al procés d'escriptura. Alguna curiositat que compartir amb els nostres seguidors de com et poses tu en marxa a l'hora d'enfrontar-te a una novel·la? No sé, hi ha com una sensació d'atrapar alguna cosa. Una cosa com un somni que vols fer realitat. El Borges deia que escriure és un sueño dirigido. Jo alguna vegada penso que també. I penso així perquè de petita tenia un somni recurrent, que era que jo llegia, soc molt lectora des de petita, m'agrada molt llegir, i estava dormida, somiava que llegia un llibre i que la filera de la línia de les paraules no s'acabava mai perquè m'estava inventant jo la història. Curiosíssim. I tenia por que s'acabés aquella història, que se m'acabés. I a vegades m'havia despertat amb l'aire que se m'acabava la història. I a vegades havia aconseguit tornar a dormir-me i tornar a reprendre aquella història. Ostres, fantàstic. Aquesta és la curiositat. És fantàstic. En l'últim llibre que has publicat a Bromera, un recull de contes, recuperes alguns dels personatges emblemàtics de la novel·la Ravals. Per què optes per aquests personatges i no has decidit, per exemple, crear-ne de nous? N'hi ha de nous, n'hi ha que no són de Ravals. És a dir, n'hi ha uns quants que són de Ravals. Però és que l'evolució entre els contes i la novel·la ha estat paral·lela i molt macerada durant molt de temps. Aleshores s'han publicat un darrere l'altre, però potser primer haurien d'haver estat els contes i després la novel·la. I seguint una miqueta en la qüestió dels relats, esta seria una pregunta compartida per als dos. M'agradaria conèixer
l'opinió dels dos com a escriptors, perquè com a lectora em fa la impressió que hi ha un cert auge o que s'estan publicant més recull de relats, ja siguin formats de conte o fins i tot d'articles. Compartiu eixa percepció, que hi ha cert auge dels reculls de contes, Montserrat? Sí, jo crec que sí, que hi ha un repunt del sector de contes que encara no s'ha traslladat massa al món editorial. Però, i que no s'ha traslladat on s'hauria de traslladar molt, que és a revistes. Hi ha revistes especialitzades que publiquen contes, però una revista normal, o una, sigui digital o no sigui digital, no té el costum de publicar un conte setmanal o un conte mensual. Vull dir, aquestes coses encara falten, jo trobo, perquè arrenquin amb més força i agafin gust els lectors els contes, perquè a vegades diuen això són, primer, contes amb conte dir conte, perquè, això serà infantil. No, els relats, doncs, el que fan és que a vegades et deixen amb la mel a la boca, que jo no sé si que són massa diferents tots, que, no ho sé, hi ha com una certa reticència en algun lector al conjunt de relats. I això potser s'hauria de revertir. Clar. I en tot cas crec que és una qüestió de justícia, perquè durant molt de temps els reculls de contes, excepte, diguem, 2 o 3 autors molt contats, doncs semblava impossible que pogueren funcionar. I en realitat tanta literatura és una novel·la com un recull de contes, no? Per tant, jo ja m'alegre que estiga havent esta revifalla, no? Sí, jo ho comentava... Aquesta temporada hi ha hagut un munt de publicacions de conjunt de relats. Sí. Sí, ho comentava com a lectora, no? Perquè efectivament Montserrat tenia aquesta percepció, però estic amb tu que sí que hi ha lectors o lectores que tenen certs prejudicis a l'hora d'enfrontar-se a un recull de relats. Montserrat, m'agradaria que ens comentares un poc com veus la relació literària entre Catalunya i el País Valencià. Creus que arriben els llibres i les obres en igualtat de condicions a tots els llocs? Hi ha intents de que sigui així, però jo crec que el sector de la premsa, el sector de les comunicacions, no treballa prou bé aquesta germanor, perquè, a veure, tant aquí com a les Illes. És a dir, que a vegades hi ha coses molt bones, molt interessants, que aquí has de fer esforços per seguir-les. I suposo que passa igual, que no. Hi ha un... Clar, s'ha de fer prevaldre la varietat lingüística pròpia, jo això ho entenc, i també al lector li agrada més reconèixer la seva varietat lingüística. Però jo, per exemple, a mi m'agrada molt llegir en valencià, o m'agrada les modalitats de mallorquí, m'agrada. No sé, jo tinc com un llibre de referència a l'Alcover i Moll, i llavors ja està tot dit. Diguem-li com li diguem, però valencià, català, balear, com vulguin dir-li. Sí, a més jo penso que és fantàstic, no? Quan lliges en una altra varietat idiomàtica que no és la teua, és com que te poses més, no? Com a lector t'ajuda fins i tot a... Bé, però sí, és una qüestió que ens hauríem de fer mirar des de tots els punts. Estàs treballant ara amb alguna cosa? Tens alguna cosa per la cuina, Montserrat? Sí, tinc alguna cosa per la cuina. Sí. Però no ens pots dir res. No ens pots donar cap titular ni cap pista. No, sí, mira, te diré. Tinc un relat una mica més llarg, o dels llargs que apareixen a Aures, més llarg. I a vegades a mi em passa que amb els relats, que hi ha relats que o s'ajunten uns amb els altres, que això passa a Aures, que n'hi ha alguns que estan ajuntats, que se m'han ajuntat, o em suggereixen que allà hi ha més matèria, hi ha matèria novel·lesca. Aleshores, per mi el relat a vegades m'incita o és un punt de partida d'una novel·la. I aquesta crec que sí, estic treballant amb aquest punt de partida, que està molt a l'inici, estic treballant els personatges, i suposo que d'aquí en sortirà una novel·la. Vicent, hi ha una pregunta que ja saps que no puc deixar de fer. En la primera temporada, Montserrat, del podcast vam aprofundir una miqueta intentant conèixer quin és el procés de creació literària de cada escriptor o escriptora en els escriptors de Mapa i Brúixola. I m'agradaria que pogueres compartir amb els nostres seguidors
Si eres de brúixola, de mapa, depèn de l'obra a la que t'enfrontes. Depèn de l'obra. Depèn de l'obra. Per exemple, Ravals és de mapa. Està construïda amb complexitat i que passi bé aquesta complexitat vol abarcar molt i aleshores vaig haver de fer una estructura i no vol dir que et surten coses diferents, clar, però anava amb el mapa. En canvi, Aures és de brúixola. Una miqueta de tot. Claro. Una miqueta de tot, sí. Doncs anem ara, Montserrat, al qüestionari de la ficció, on et farem algunes preguntes més de resposta breu per tal que els nostres seguidors i seguidores puguen conèixer-te una miqueta més. Al qüestionari de la ficció. Al qüestionari de la ficció. Montserrat, comencem. Quina lectura t'ha marcat més? Bé, sóc una lectora tot terreny i no sé si sóc la millor per dir-ho, però en diré una que com que l'he feta repetida i l'he explicat i a més m'ha enamorat des del primer moment, que és El Quixot. Sobretot la segona part del Quixot. Quin llibre no recomanaries mai? Ai, ara et diré un disbarat. El guardián entre el centeno. De Salinger. I amb quin autor clàssic tens més afinitat? A veure, autor clàssic o autora clàssica. Sí, clar. A veure, si entenem, així et diré sobretot pels contes, per Caterina Albert, Víctor Català. Sí. Quin és l'últim poeta que has llegit? A veure, Enric Casasses. Quantes versions fas dels teus textos abans de donar-los per bons? Ui, no els conto, però moltes. Una vegada publicats, els tornaries a reescriure? Segons quin, sí. En tinc un que m'agradaria reescriure. I quan escrius penses en el lector? Sí. Sí, intento posar-me en el lloc del receptor, fer un diàleg. El que passa que quan escrius tu també ets lectora i fas el que voldries potser llegir tu. Jo intento sortir una mica d'això també i posar-me en lloc més general en alguns moments. En altres moments no puc. Clar. L'escriptura m'empeny. Com t'agradaria passar a la història, Montserrat? Ai, de cap manera. I com tries els temes? Com tries els temes de les teves obres? Mira, normalment els espais m'inspiren molt i em generen personatges i després un motor de la meva escriptura són les metàfores. Les metàfores enteses no com un embelliment o un ornat, sinó com una manera de conèixer, com una eina del coneixement. I davant d'interpretacions oposades, qui tindria raó? El lector o lectora o l'autor-autora? El lector sempre té raó. Eixa resposta ens agrada com a lectors. Montserrat, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest episodi de l'arquitectura de la ficció i et desitgem molts èxits i a veure si podem llegir prompte eixe relat més llarg d'algun dels personatges d'Aures que tens ara en la cuina. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Montserrat. Un plaer. Encantada. Adéu, adéu. I Vicent, ja en tenim un mes. A més, amb una convidada de luxe, també. Moltíssimes gràcies, ens sentim prompte i seguim així a l'arquitectura de la ficció. Guió. Vicent Usó. Direcció. Sandra Capcir. Realització. Héctor Miravalls. Locucions, textos. Nelo Gómez i Yolanda Muñoz. Producció. Edicions Bromera. Agraïments. Alzira Ràdio.